soc Rosa Cortiella i soc ceramista. La meva feina toca la ceràmica des de moltes vessants diferents, des de l'objecte producció més grans, les petites produccions que podria estar més vinculada amb l'artesania i la peça única que està més vinculada amb el món de l'art i amb el Francesc. Bueno, jo soc en Francesc Gas, soc dissenyador industrial, especialitzat en producte, mobiliari i il·luminació. Tinc un petit estudi on treballo en diferents projectes i alguns d'aquests projectes doncs sí que entro una mica en contacte amb l'artesania a través de la Rosa Cortiella, una artesana, una ceramista de molta experiència que m'ajuda. Doncs en aquest projecte concret, doncs una mica trobar un punt de sinergia entre el que és la ceràmica i la part una mica de disseny industrial. Jo com a dissenyador industrial des de fa un temps porto observant a través dels treballs de la Rosa Cortiella una mica com funciona. Ella va ser la que fa uns anys va introduir el tema de la ceràmica i de l'artesania i aleshores em semblava molt interessant. Els objectius són bueno, una mica col·laborar i trobar sinergies. Venim de dos mons diferents i llavors ella porta unes coses que jo desconec i jo porto uns coneixements que ell desconeix i llavors anem a parar en un punt que ni ell ni jo aniríem a parar sols, no? I això és la part interessant de la nostra col·laboració. Bé, per mi l'artesania és un concepte. Qualsevol cosa, qualsevol ofici pot fer objectes, es poden fer objectes d'artesania, entenent l'artesania com a excel·lència i com a innovació també. I per mi és un camí d'aprofundir els coneixements de tota la vida, però mirant cap al futur i portant l'excel·lència sobretot amb la innovació, amb la investigació. I això és el que busco jo en l'artesania. Jo el que a mi m'aporta l'artesania en aquest moment és un tema d'observació. Des del món del disseny industrial el que intento és observar les metodologies que pot aportar l'artesania. Són metodologies diferents, són mons completament no oposats però molt distants. Intentar trobar un punt d'unió entre tot això per desenvolupar nous projectes que puguin ser interessants. Doncs per mi aporta el que deia abans, la innovació i la recerca. Per mi és un tema sobretot d'exploració, de veure això, com funciona aquests mètodes més humans, com més amb més ànima, amb més personals. I aquesta per mi és molt interessant, sobretot venint del món del disseny industrial, observar tot això és molt interessant. Doncs bé, aquesta obra conjunta que hem fet s'anomena la col·lecció Captura i la idea era una mica doncs, això mateix, el tema de capturar capturar les textures de l'entorn natural, un entorn en el que el món, en el tema del disseny industrial, és difícil de calcular, de parametritzar, i combinar-ho amb volums més geomètrics, volums una mica més perfectes. I volíem doncs, fer això, experimentar amb aquesta combinació, textures i volums geomètrics. I també el que és interessant d'aquest projecte és que hem reutilitzat motlles, llavors cada fem una sessió al taller tots dos, busquem motlles, els ensamblem, coses que en realitat no van juntes i després ens surten objectes amb formes que moltes vegades ens sorprenen. I aquesta cosa de joc d'experimentació també és molt interessant i creiem que acabem fent una peça única i és la part interessant d'aquest projecte. Només ens falta això, salvar el món. Jo crec que una mica sí, però més que salvar el món el que el pot fer és més maco, més agradable. I també penso que cal una feina de pedagogia i de difusió molt important perquè la gent entengui que l'artesania és una cosa de qualitat, són objectes de qualitat i d'excel·lència que tenen un preu i que no és una cosa com es ven tenint en aquest país des de fa molts anys, que és una cosa de mercadillo barata. I aquí és on hi ha
la dificultat per també salvar els artesans, que si no, no sobreviuran. Sí, és això, crec que falta una mica més de didàctica per trobar aquest consumidor que tingui molta més consciència de lo que realment està comprant. Està comprant un producte que li farà el seu entorn més amable, més atractiu i d'una forma una mica més especial. Tindrà aquest producte que compra mitjançant l'artesania té molt més sentit, un sentit molt més personal. Hola, em dic Héctor, sóc artista i dissenyador de productes reciclats i tinc una marca de complements i producte sostenible. Bueno, principalment transformar materials de la indústria per introduir-los de nou al mercat i després, en el meu procés de transformació, reduir l'impacte mediambiental i, no, d'alguna manera, intentar que sigui tot més sostenible i més local. És l'objectiu, una miqueta. Pues des de ben petit, o sigui, he treballat amb les mans i m'ha agradat sempre fer... El primer moneder que vaig fer va ser als 14 anys. I de partir d'allí, doncs, bueno, a nivell de creativitat, vaig començar a evolucionar i ja tinc la marca i línia d'art. Doncs, al treballar amb materials reciclats, o sigui, sempre estic alerta, actiu, no? En plan, perquè cada producte o cada material em dona un resultat diferent depenentment de la forma que jo faci el producte en si. O sigui, estic sempre a la guaita, que despert i ximput i s'acabó. Pues, el projecte H va començar fa 10 anys amb il·luminària i immobiliari, tot amb material reciclat, i vaig decidir pues, fer una línia de producte més comercial, no? Com bosses de paraigües, amb teixit de polièster reciclat, i les bosses de plàstic retràctil amb moqueta de fira, que són materials que no es reutilitzen, es llencen i ja, no té cap sentit. Col·laboro amb entitats socials i laborals per recopilar el material i jo faig la part de disseny i producte. Doncs sí, perquè d'alguna manera es consumeix de manera local i ja, si les grans empreses i les grans multinacionals, els seus productes normalment solen ser de mala qualitat i les condicions laborals de les persones que ho fan no són les millors del món. Llavors crec que treballant una miqueta més local, no, la riquesa queda més centralitzada dintre del territori. Bueno, em dic Marta Masgoré i faig art i disseny en vidre fent servir tècniques artesanals. Llavors treballo bàsicament el vidre dintre del forn amb tècniques de calor. Llavors el vidre agafa forma i color a partir de motllos i de pigments. El meu objectiu final sempre és transmetre emocions a partir del material, transmetre idees, sensacions... Aquesta és la finalitat sempre. Bé, l'artesania per mi és el medi que em permet doncs, aconseguir aquest objectiu d'expressar sensacions i convertir-les en un objecte. L'artesania, com que és un treball que és entre tu i el material, per mi és un treball molt individual, llavors et dona tota la llibertat per poder fer el que tu vulguis. I és, per mi, la manera més potent d'expressar-te, no?, com a artista, un treball artesanal. L'artesania el que m'aporta és la capacitat de poder transformar el material. És tot un cos de coneixements que el ser humà ha anat adquirint al llarg de la història i que estan conservats i es van passant de generació en generació. I aleshores, quan el reps, et permet agafar, en el meu cas, un material, perquè jo estic centrada en un sol material, que és el vidre,
saber-lo treballar, però donar-li forma, donar-li color, convertir-lo una mica en el teu llenguatge. Tot el meu procés és bàsicament manual. Les eines que es fan servir són molt senzilles, són molt bàsiques. L'important és les mans, que tothom ho sap, però sobretot la ment. L'artesania és la connexió directa entre la ment i les mans, no? Entre la ment i la realitat. Convertim real algo que només està als teus pensaments. És l'artesania, per mi, el millor medi per aconseguir això. Sí, bueno, jo entenc que la part que m'interessa de l'artesania és la possibilitat d'innovar. O sigui, jo respecto els artesans que continuen una tradició formal i estètica, però a mi el que em va atraure de l'artesania és precisament la flexibilitat que et dona per poder crear coses noves, no? Aleshores, doncs, part de la meva obra és treballar a partir de materials nous, com per exemple serien les ampolles, que és una matèria primera en realitat industrial, no? I que es troba en els contenidors, i un dels reptes que jo vaig veure macos era veure si es podia treballar amb aquestes restes. Doncs, bueno, aquí es veuen algunes peces, on a partir de la fusió i aquí hi ha una feina important d'investigació, sembla que no? Però el vidre no es pot barrejar com tu vulguis, sinó que té unes compatibilitats, i aleshores quan treballes amb material que no l'has comprat sinó que te'l trobes, no saps quina composició química té. Aleshores aquí hi ha molta feina de proves i proves i testejar per trobar a veure quines ampolles serveixen, quines no, quines es poden barrejar entre elles. Doncs a mi m'agrada, doncs, també amb l'aspecte estètic i formal, sortir-me una mica dels cànons més clàssics. Per exemple, doncs, amb aquestes peces d'aquí, que són el mar, hi ha, per exemple, una aplicació de vidre fluorescent, que està inspirat en els mars, que a vegades a la nit tenen aquesta llum de les algues blava. I aleshores, doncs, és una de les possibilitats que el vidre té, no? Fer servir pigments fluorescents que se surten molt de l'estètica tradicional. Doncs, per exemple, a mi m'agrada fer servir també aquests possibilitats que té el material, diferents. Jo penso que sí, perquè precisament l'artesania és revolucionària, no? Perquè és el contrari del que està portant el planeta als límits, que és aquest consumisme absurd i productes de fer servir llençar, cada cop més econòmic, perquè evidentment no s'estan pagant els costos ambientals que fabricar aquest producte porta, cosa que l'artesania no fa. Qualsevol bon artesà sap aprofitar el seu material. O sigui, pràcticament no genera residus un bon artesà, perquè tot ho fa servir, no? I a més, li dedica molt temps al seu producte, busca la qualitat i busca que aquell producte duri molt temps. I, evidentment, això és el que necessita el planeta. Bueno, jo sóc Jesús Regosa i em dedico a treballar la fusta. Especialment una manera de treballar la fusta que tradicionalment es diu talla en fusta, on s'utilitzen unes eines molt concretes, eines molt esmolades, que permeten incidir directament tot a mà sense maquinària. Hi ha diversos objectius. El primer i més honest és poder-me guanyar la vida fent el que faig. És a dir, que la meva activitat es torni a algú autosostenible. Però aquest és el més prosaic. Hi ha altres objectius que són més de fons i que es basen en la creença que el material que jo treballo, la fusta, és algo beneficiós per a les persones. Llavors, el fet de poder apropar aquest material, aquest treball a les persones, que la gent coneixi la fusta, crec que seria una cosa molt positiva. També dignificar l'ofici i que torni a ser una cosa una altra vegada considerada. La meva relació amb l'artesania és vocacional completament. Comença de molt jovenet, quan de manera natural hi tinc una afinitat, les coses de fusta em semblen coses molt boniques. Després entro d'aprenent en una fusteria de barri, una fusteria normal, on es fan portes, es fan finestres, i aquí comença un enamorament i un aprenentatge amb el material
i amb les tècniques per qual com es treballa. Faig la fusteria de taller, faig restauració, treballo amb vaixells i al final trobo la manera més artística o la manera d'expressar-me més lliure, que és la talla, que és el que faig actualment. L'artesania no és... per mi és una finalitat en si mateixa, és a dir, no és un camí per arribar a un resultat, sinó que intento que el mateix fer sigui el que m'alimenta, el que em nodreix. Després surt de manera, diguéssim, col·lateral o natural un resultat. Però el important és el moment en què estàs treballant. Experimentar aquest flux creatiu, experimentar aquest goig per fer anar les mans, a mi em dona un estat de tranquil·litat i de pau, que és el que realment busco quan estic treballant la fusta. La meva obra, bàsicament, és una obra que neix de buscar el moment natural, el moment fugisser senzill, però que ens arriba en el cor. Són petits instants que es donen potser amb la infància, o potser moments de soledat, o potser moments d'epifania personal en què ens apropem i diem, ostres, quina cosa més senzilla, però m'ha fet sentir en plenitud. Aquest és el sentit de la meva obra, buscar aquest punt. La meva projecció amb el treball de fusta, tinc una necessitat molt gran d'ensenyar, i sempre l'he tingut. I tinc una necessitat molt gran d'ensenyar, i seria bo poder transmetre això, perquè em dono compte que és algo que ens fuig, que s'acaba, que l'ofici s'oblida, i això és una pèrdua cultural molt gran. I llavors, si realment tenim consciència de cultura, d'agrupació, de gent, hem de conservar els nostres costums i la nostra cultura. I el fet de poder ensenyar, el fet de poder transmetre això que jo he adquirit, doncs em sembla que seria una bona manera, no? Seria una bona cosa. Salvar el món és una cosa complicada. Però jo veig l'artesania com un antídot amb aquesta hiperintel·lectualització que tots patim, en què tot és d'una pantalla als ulls i a l'intel·lecte, i cada vegada el temps i les vivències són més així, més artificials, més digitals, més urbanes. Que l'artesania ens apropa al fer, que és el veritable sentit de l'ésser humà, quan l'ésser humà agafa, quan agafa l'eina. Llavors, a l'apropar-nos al material, al sentir, poder incidir en una cosa real, crec que és molt beneficiós i molt saludable. També ens dona l'oportunitat a sentir coses que són realment subtils, però que són molt importants. Per exemple, quan un artesà treballa, un bon artesà treballa qualsevol material, en el meu cas és la fusta, aquella impronta, aquella energia que aquell artesà deixa amb aquella peça, es segueix allà, i allà es nodreix, allà viu. Aquella peça està magnetitzada, té una espècie de dimoniet que la fa atractiva i la fa balsàmica. També la matèria en si mateixa és una connexió directa amb la natura. La fusta era un ésser viu, era un arbre que creixia i tenia una ànsia d'anar cap al cel i de créixer. Quan nosaltres sacrifiquem aquest arbre, aquest ésser viu, i treballem, allò que era, aquella ànsia de viure, es manté amb aquella peça i d'alguna manera ens la comunica i ens fa més humans, ens apropa a la natura i ens fa més humans. Aquest crec que és el sentit en què l'artesania i els artesans poden ajudar a salvar el món si estem a temps.